Plantes, vaig a explicar les plantes, vaig a explicar per par les plantes. Prepara't a escoltar. Comencem per baix, tenim l'arrel i esta s'encarrega de replegar l'aliment. I si puges amb la tija et trobaràs amb les fulles, amb les flors de fruits per acabar. I d'esta manera ja s'ha explicat. De totes les plantes hi ha una que és letal. Wow. És la planta del peu del meu papà. Sí. I a voltes floreta a formatge en mal estat. Sí. De totes les plantes hi ha una que és genial. Wow. És la planta que hi ha al centre comercial. Sí. Que és plena de joguines quan arriba el Nadal. Sí. Les plantes, vaig a explicar les plantes, vaig a explicar per par les plantes. Prepara't a escoltar, com són éssers vius s'han d'alimentar. I amb la fotosíntesi les plantes ho faran, agafen de l'aire diòxid de carboni. I amb el sol el converteixen en compost orgànic. I solten oxigen que ens ajuda a respirar. De totes les plantes hi ha una que és letal. Ah. És la planta del peu del meu papà. Sí. Que a voltes fa oloreta a formatge en mal estat. Sí. De totes les plantes hi ha una que és genial. Ah. És la planta que hi ha al centre comercial. Sí. Que és plena de joguines quan arriba el Nadal. Sí. Oh, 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 oh.